Manresa va celebrar aquest dissabte l'any nou xinès, enguany l'any del drac. La celebració es va iniciar amb una rua amb el drac i els lleons passant per la muralla de Sant Domènec, el carrer Urgell, la plaça Clavé, el Born i fins a arribar a la plaça Fius i Palà. Els carrers del voltant del Teatre Conservatori van agafar els colors vius propis de la tradició xinesa i es van omplir de danses compartides entre la comunitat xinesa de la ciutat i els veïns i veïnes. Aquesta és la cinquena vegada que la comunitat xinesa vol celebrar l'any nou a la ciutat i, per tant, el que fem és la celebració de l'any nou una mica des del punt de vista de les tradicions que fan a la comunitat xinesa. A Manresa hi viuen més de 500 persones que venen de Xina i algunes han nascut aquí ja, però els seus pares doncs, van venir de la Xina i, per tant, el que volen és mantenir la tradició de celebrar l'any nou. L'espectacle dels dracs va ser un dels punts forts de la celebració, que amb aquesta edició arriba a la cinquena. Tampoc van faltar les cançons i balls tradicionals xinesos, la poesia i altres propostes culturals. Aquest és un any nou que serà drac d'aigua i, per tant, doncs, el que farem és celebrar aquesta festa amb ells. Estem molt contents de que ells s'hagin obert. La seva comunitat era una comunitat que abans feia les festes molt tancades i ara ja fa 5 anys que les fa convidant a tota la ciutadania a participar-hi. Posteriorment a la inauguració oficial es va passar a l'interior del Teatre Conservatori, on va tenir lloc, fins a les dues, un conjunt d'actes culturals, balls, cants i actuacions diverses que van completar una celebració que es commemora arreu del món pel conjunt de la diàspora xinesa i que cada vegada compta amb més seguidors i curiosos entre les poblacions locals. L'any 2023, Manresa tenia un total de 530 persones de nacionalitat xinesa a la ciutat, una xifra a la qual sumar 47 persones més nascudes a la Xina que tenen nacionalitat espanyola.